Hola. Després d'una activitat intensa com la nostra, de vegades es fa difícil de relaxar-nos. Hem activat a tope el sistema nerviós autònom simpàtic o adrenèrgic i ara toca tornar a la normalitat estimulant el sistema parasimpàtic. Aquestes són unes tècniques útils per estimular la branca parasimpàtica. Prova-les. Amb els peus ben plantats a terra, practica fer punt de taló, parant l'atenció al que fas, a les sensacions físiques que notes en els peus, els turmells. Quan et cansis, atura't, tanca un moment els ulls i observa les sensacions que sorgeixen. Pot ser formigueig, acostuma a ser agradable. Amb aquest exercici es fomenta la sensació d'arrelament al terra, el que contribueix a desactivar l'ansietat. Porta ara l'atenció a la boca. Notes saliva a la boca? Produeix-ne una mica més. Pots imaginar que tens una rodanxa de llimona a la boca o pensa, tinc la boca plena de saliva agradable. Quan tenim ansietat, se'ns asseca la boca com a part de la resposta d'emergència front l'estrès. Quan salivem, produïm la resposta de relaxació. I ara t'invito a fer aquesta maniobra vasovagal, posant les mans en ganxo davant del pit, inspira, i en apnea tracta de separar les mans, mantenir la pressió durant uns 15 segons. Exhala i relaxa. Molt bé, un cop més, inspira, aguanta la respiració, comptant fins a 15 i deixa anar. I amb els ulls tancats, dedica uns instants a notar com estàs, a gaudir d'aquest moment únic. Espero que aquests exercicis et serveixin. Molt bona guàrdia!